Doncs l'objectiu d'aquesta edició, no, és tornar a recuperar l'esperit veritable del Carnaval de Cunit i que tota la gent del poble i de voltant vinguin a gaudir de tots els actes que es fan, no? Que és l'edició que més actes es celebren aquí al Carnaval de Cunit i estem apostant ben fort, no? Per nosaltres un ingredient imprescindible del Carnaval són els confeti i teníem els reis infantils que no sabíem ben bé per on ficar-los i vam dir, ostres, doncs enllacem una mica i recuperem més festes infantils, l'ingredient del confeti i a sobre tenim una aposta nova que ningú la té, no? Que és els reis confeti, que és els reis infantils. El dijous el Carnestoltes arriba més fort que mai, vale? Amb un munt d'activitats des que ve a les 7 que comença la Rua Seva fins que la gala de presentació, les disfresses, també tenim a la nit el brindis del Carnestoltes i després el sopar germanó. L'aposta d'aquest dia és que el Carnestoltes vingui amb més morro que mai i es noti que ha vingut. A sobre tenim una col·laboració especial amb els Joves Diables de Cunit que faran un xupinazo aquí a la plaça del Casal i això donarà que parlar, no? que es notarà que ha vingut. Després divendres apostar això, no? Per la que estàvem dient de més festes infantils i el confeti. Tenim la gran batalla de confeti. Dissabte la gran rua, que potser és l'edició on més novetats hi hauran, no tan sols de seguretat, sinó també amb un pont on presenten les colles participants. No, seran 60 grups, segurament, amb 45 carrosses i 15 comparses, i venen, doncs, com l'any passat, no? Des del Garraf, el Penedès i Baix Penedès. Bueno, l'objectiu, potser el més important, és que el Carnaval sigui un dels ingredients o un dels elements que ens ajudi a crear una imatge atractiva del municipi, no? I segurament si hi ha una festa on tot sigui energia positiva, sigui diversió, sigui implicar tot el municipi, aquesta sigui el Carnaval de Cunit, no? I nosaltres, com bé sabeu, estem engegant tot aquest nou projecte turístic del Penedès Marítim i el que intentem és buscar aquests elements que ens ajudin a crear una imatge simpàtica, una imatge atractiva, una imatge potent, sobretot una imatge que el que faci és captar l'interès de la gent per venir al nostre municipi, no? Com veia el Gonzalo abans, quasi la majoria de les carrosses que venen són d'aquesta regió històrica, ara àmbit, segurament vegueria del Penedès, no? I d'alguna manera el que fem és posicionar-nos també respecte a tot aquest territori, aquesta regió, no? Cunit és el carnaval més antic de la comarca del Baix Penedès, és també un dels carnavals més participatius perquè té potser la millor hora i el millor dia, no? I en aquest sentit hem d'aprofitar l'energia de la gent jove que té ganes de lluitar pel seu poble per tal de que Cunit es conegui per coses positives i que els propers anys serà realment un salt qualitatiu no només pel que és el carnaval, sinó per tota la tasca que s'està fent, sobretot amb el 2.0, no? O sigui, Cunit té una repercussió a les xarxes socials que és un món paral·lel al real, però que cada cop està guanyant més pes. I en aquest sentit, segurament si haguessin de dir quin és el carnaval més 2.0, seria segurament el Carnaval de Cunit. I això és una tasca que ens ajuda molt a promocionar i a fer-nos conèixer. Mira, nosaltres el volem fer, si ja és gran per nosaltres, no encara més gran. De vegades, quan parlem amb la gent, ens donem compte del que és veritablement el Carnaval de Cunit, no? Quan parles amb veïns del poble, amb periodistes, amb gent que ha vingut a veure'l, diuen, és que no sabeu el que teniu, no ho sabeu. I nosaltres, doncs, volem arribar a saber el que tenim de veritat, no? Com? Doncs amb això, no? Un pla estratègic de veritat, seguint apostant per activitats aquí al casc antic, que és el que ens agrada a nosaltres. Tenim la idea que ja seria el boom de fer el Museu del Carnaval, que ja ens agradaria també amb els anys poder fer-lo. Fer una aposta ja en gran, no? No tan sols apostant ja per Cunit, sinó que sigui ja un centre neuràlgic del carnaval. No només és el carnaval d'hivern, no? O sigui, amb ells hem programat tota una sèrie d'accions durant tot l'any, també l'estiu, es pot gaudir d'aquesta disbauxa cunitenca, no? I a l'estiu també tenim dues o tres actes realment contundents, no? I bueno, la xiringuitada sembla que també es pugui ampliar, i després també el tema del, com deia jo, intentar trobar un espai on poder fer un museu del carnaval per veure que són 25 anys d'història i que han passat moltes coses, i una miqueta el que deia ahir ara de professionalitzar
el que seria la coordinadora del carnaval. Ho entenem perquè el que va començar amb una cosa de quatre famílies, a dir, bé, comencem, cada cop s'està fent més gran, no? I quan es fa més gran ho necessites controlar-ho, necessites, entre cometes, professionalitzar-la, perquè, clar, com comentava, els temes de seguretat ningú hi pensa fins que desgraciadament passa alguna cosa, no? I en aquest sentit, com bé diu, si hem de ser, si ha de ser una festa far, ha de ser una festa símbol, i la gent ha de, quan veu el carnaval, pensar a Cunit, i quan pensa a Cunit, pensar en el carnaval, ho hem de fer bé tots, no? Ho hem de fer bé tots, hem de fer bé totes aquestes coses, i que no hi hagi una taca o alguna cosa que pugui enfosquir, doncs, tota aquesta transversalitat que té el carnaval a Cunit.